La cultura ens diu que la història es fa des de sota, però se construeix des de dalt i per uns quants. Nosaltres volem capgirar aquesta realitat, mirar des de dalt tot allò que passa a sota i fer-ho a través d'un notari de l'actualitat, d'un notari de les realitats vives del país, de l'home que té el major número de llibres venuts sobre Andorra, d'un escriptor típicament, netament andorrà. Fins i tot la natura es tanca avui dia en un edifici que volem sigui propi per a ella, per protegir-la del clima i també del pas de les hores. La vida d'un escriptor és sempre plena de llums i de foscors, però aquestes foscors són a la vegada llum, perquè normalment l'escriptor busca els espais naturals que ell els fa propis, els dona una personalitat realment extraordinària. En el cas de l'Albert Salvador ens passa això. Estem enmig de la natura, passejant per un territori que li és propi i personal i d'entrant en un lloc que, essent natura, no deixa de ser artificial. Això és un hivernacle. Sí. Com se t'ocorreix un hivernacle? A veure, estem a Angolesters, estem a 1.400 metres d'alçada, per tant, la temporada és molt curta. És a dir, estem parlant de juny, juliol, agost i una part de setembre. I jo és que en aquest temps no sóc capaç de fer pastanagues com Déu mana, cebes com Déu mana, mongetes com Déu mana, tomàquets en condicions. Llavors, l'hivernacle és justament per allargar, per començar a l'abril, a començaments d'abril, i per aconseguir arribar fins a octubre, amb la qual cosa, si més no, menjaré alguna vianda com Déu mana. Alguna vianda real, però feta segons com es miri artificialment. És una mica la vida de l'escriptor, no? Pensar una història, fabricar-la i després que sigui real. Sí, la comparança és molt bona, eh? La comparança que has fet és extraordinària perquè, evidentment, hi ha una llavor en una obra. Aquesta llavor s'ha de plantar, s'ha de regar, s'ha d'aconseguir que comenci a créixer, a despuntar, i s'ha d'anar retocant fins que arriba el fruit. I llavors el fruit és el que es menja tots els lectors. L'estudi d'un escriptor és una mica com un confessionari. Un confessionari amb el qual ell se troba recollit, va dient coses i segons com doncs, se confessa i segons com dona l'absolució o condemna i implanteix una penitència. L'Albert Salvador, dins d'aquest confessionari, després d'haver escrit o després d'haver pensat les idees, que li toca plasmar-les i fer-les aquí, perquè aquí ja són secoues. Quin procés té? O sigui, pensa aleshores ja en els problemes reals que vol tractar? Pensa en el personatge literari que està creant? O pensa en el missatge que vol donar? A veure, més que un confessionari, jo parlaria d'una cova. I gairebé diria d'una cova de pirates. De pirates? Sí, de pirates, perquè allà dintre hi ha tresors. El que passa és que la cova és fosca i llavors els has de localitzar i els has de treure. I els tresors són les idees. No els personatges, les idees. Perquè un escriptor el que ha de fer és transmetre aquestes idees. El que passa és que utilitza una sèrie d'elements, que són escenes, situacions, personatges, diàlegs, etc., sentiments, però el que està transmetent un escriptor, en el fons, són idees. Idees que han d'anar a la societat i que la societat sobre elles ha de reflexionar. Aquest és el paper de l'escriptor, no és cap altre. Rellegint el paper de l'escriptor Albert Salvador, em trobo ara amb els seus
correus electrònics i sobretot en els seus blogs, que són tota una definició de la vostra personalitat. Els terribles túnels. O sigui, primer em parleu de cova, ara em parleu de terribles túnels. Tan malament estem? Parlem de túnels literaris o parlem de túnels socials o de túnels polítics o de túnels econòmics? Parlem de túnels. Perquè hi ha molts tipus de túnels. Diguem-ne, el túnel literari és aquell amb el qual es posa un escriptor i comença a explicar coses i s'hi perd. Això és posar-se dins d'un túnel. El túnel polític? El túnel polític, doncs, és un túnel continu, constant, i, a més, darrerament és un túnel que sembla infinit. Per què? Perquè quan un no explica la veritat, es posa dins d'un túnel, i llavors s'hi perd, perquè el túnel aquell té bifurcacions i més bifurcacions, i cada cop és més fosc. Jo, a l'arribar als meus 61 anys, al final ja vaig prendre una decisió als 60 i em vaig plantar. I vaig dir, per mi s'ha acabat. A partir d'ara sempre explicaré allò que jo crec. I sempre dic, jo crec que és la veritat, és a dir, la meva veritat. I si agrada bé, i si no, també. El polític es veu que això no és capaç de fer-ho. I com a conseqüència està dintre d'un túnel. El túnel econòmic. El túnel econòmic és el túnel amb el qual ens hi hem posat ara. I del qual tard o d'hora sortirem. Però sortirem també quan acceptem que la situació és la que és. I acceptem que els nostres avis i els nostres pares tenien raó. Si tens diners, gasta. Si no tens diners, no gastis. De manera que fins que no arribem a entendre exactament això, no sortirem del túnel. O sigui, aquest túnel aleshores és com aquells túnels antics ferroviaris, que quan entraves, com les màquines eren de fum. Sí. A l'acabar de passar el túnel, tots estàvem ennegrits. Sí. Sortirem ennegrits o sucarrats d'aquest túnel? Torradets. I ha de ser així, Ha de ser així perquè, malauradament, la història cíclica es repeteix. Per què es repeteix? Perquè tenim mala memòria i l'oblidem tot el que ha passat. Si fossin capaços de recordar vivament el que ha passat, això no hauria arribat. No hauríem estirat més el braç que la màniga i, com a conseqüència, estaríem en una situació correcta. Què succeeix? Que no solament hem estirat nosaltres el braç més que la màniga, sinó que ens han gairebé obligat a fer-ho. I per si fos poc, doncs, la part política tampoc ha acompanyat. Ha tancat els ulls a una realitat que estava venint, no ha fet la feina que havia de fer i, com a conseqüència, tots ens trobem tal com ens trobem. Una societat civil preocupada, de la qual els màxims representants són sempre els escriptors. Aleshores, clar, davant d'aquesta situació, davant d'aquest túnel, l'escriptor pot agafar dos camins. Un, l'evasió, ja s'ho faran, i un altre, el compromís. Donar llum al final del túnel. Albert, quina llum o quina evasió fem? A veure, la cultura, curiosament, és la que primer s'aparta quan la situació no agrada. Parlant de les altres esferes, És a dir, en una dictadura el primer que fan és tapar la cultura perquè així la gent no pensa, no reflexiona. Quan ens trobem, diguem-ne, en una situació de crisi, el primer que es fa és retallar la cultura. Per què? Perquè així la gent s'està quieta i, per tant, no tenim mulladers, no tenim rebomboris, no tenim coses d'aquest estil. Quan la situació és crítica, el que s'ha de fer és llegir molt, reflexionar molt i, a partir d'aquí, parlar molt, perquè quan parles trobes al final quina és la solució. Si no parles, a mi em fa gràcia, o em feia molta gràcia, trobar-me amb una vinyeta dins de les xarxes socials que hi havia, diguem-ne, Túnez s'està demanant la llibertat, Egipte s'està demanant la democràcia, Síria s'està demanant no sé què, tal. I deia, per exemple, Espanya. Què criden a Espanya? Si uns criden llibertat, no sé què, no sé quants, a Espanya criden gol! Ho entens? És a dir, dona-li cosetes a la gent que es vagi distraient i com a conseqüència podré fer feina. No, la gent, tots hi hem de participar. Llavors la responsabilitat de l'escriptor
està ni més ni menys amb el fet d'aquella llumeta que constantment s'estava llogant i està encesa i dient no tanqueu els ulls, al contrari, obriu-los i desperteu. Obriu-los i desperteu perquè ens hem de posar en marxa tots plegats. Veure aquest paisatge és admirallar-se, és trobar-se a mig camí de l'infinit, però també és trobar-se en un país que creix, un país que es desenvolupa. Per a un escriptor, aquesta mirada i aquesta responsabilitat que té com a escriptor de defensar i explicar país, com ho definiries? Ara, és una cosa tremendament complicada, eh? Primer, penso que la primera cosa que has de fer és treure del damunt tot sentit de responsabilitat, és a dir, tota responsabilitat, perquè llavors et sents net, i quan et sents net comences a parlar amb sinceritat. I a parlar amb sinceritat és l'autèntica font de tot. Si tens la responsabilitat al damunt, vas forçat. Si tens la sinceritat, vas suau. I quan vas suau et deixes anar, i quan et deixes anar tot funciona. Jo me'n recordo aquella cançó del Serrat que diu com ho fa el vent, és així com jo ho viuré, com ho fa el vent, el bon que es mou, el vent que es mou i és lliure entre la gent. És que el vent és la llibertat, és el símbol absolut de la llibertat. És a dir, el vent posa-li el tancament que vulguis, ell es colarà per la més petita escletxa que trobi. I jo em diria que al llarg de tota la meva vida he buscat, només he buscat que la llibertat. I si tinc la llibertat interior, ho tinc tot, absolutament tot. Em poden empresonar, em poden torturar, em poden fer el que vulguin, però si jo continuo sent lliure internament, què em poden fer? Res. Sí, en canvi tu pots ser cada vegada més rebel i més crític, que és una mica, jo diria, el tarannà de la teua vida. No, és que hem de ser crítics i hem de ser lliures. Per què? Perquè de la crítica surt la discussió, de la discussió surt la llum, surten les solucions. Si no tenim això, ho hem perdut tot. És a dir, si tots els que vivim en aquest món fóssim crítics i fóssim lliures internament, a sant de què ens havien de dir el que havíem de fer? A sant de què quatre, que són quatre, havien de manar sobre el reste de la humanitat? Per això jo demano sempre llibertat, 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 ser lliures, sempre. En canvi, estem en una nit, amb una lluna de llum pàl·lida, de llum malaltissa. Sí, però mira, la mitja lluna s'està aixecant, eh? La mitja lluna s'està revelant. I això vol dir que vol el sol. I quan ja tots desitgem el sol, apareix la llum. I el que hem de fer és lluitar per aquesta llum, lluitar per la llibertat. Ningú ens ha de dir què hem de fer. Ningú té el poder sobre nosaltres. I estic parlant de política, estic parlant de religió, estic parlant de filosofies, estic parlant d'ideologies. Les ideologies, per mi, eh? Sí, sí. Les ideologies, a mi no em serveixen de res ja. Arriba un instant en què ja has passat per moltes etapes i fins i tot vaig ser un dels cofundadors del PS, és a dir, m'he posat en política, he estat ocupant càrrecs. Al final et dones compte que al final de tot de la cadena hi ha persones, i són les que compten, les persones. Les ideologies, que se les quedin, a mi ja no em serveixen per res. Jo vull persones al meu costat, jo vull treballar amb persones, jo vull viure amb persones, jo vull parlar amb persones, jo vull discutir amb persones. És això el que vull. Bueno, és el que has fet. Al final, jo, sí. Jo recordo que fa anys, amb el tema de la CAS, per exemple, ja parlaves dels problemes que ara ens estem lamentant. Sí, i en aquella època jo deia que hi havia coses que s'havien de canviar i amb molta urgència. No en un sentit polític, no per anar a buscar vots, que es van fer coses. Es va allargar la maternitat, no perquè fos necessari, que ho era, però no amb la mentalitat aquesta, sinó amb la mentalitat de guanyar vots. Es va canviar tot un seguit de coses per guanyar vots. I sempre anàvem a guanyar vots per part dels polítics. No és això el que l'ésser humà necessita. L'ésser humà necessita viure. I per viure ha de ser una persona, ha de ser una persona de seny, no una persona de partit, una persona d'ideologia. Això no serveix de res. I ho dic així, i
I a més, ho dic amb una tranquil·litat absoluta, les ideologies que se les mengin totes, perquè quan la situació és la que és, no pots ni actuar de dretes ni d'esquerres. Has d'actuar de seny! De seny, que és el que funciona. Una vegada em vas dir que els problemes se poden solucionar, sempre tècnicament, per dir-ho d'alguna manera. La frase era molt... la frase era molt... És una conclusió a la qual vam arribar, diguem-ne, el Daniel Bastida i jo, curiosament. Vam arribar a la conclusió de que tècnicament sempre hi ha una solució i políticament sempre hi ha un problema. És a dir, políticament no sé què passa, que sempre es creen problemes. Mira, la cosa que més mal recordo és una reunió, i no diré ni com ni tal, i estem parlant d'una reunió política, de tot un seguit de persones que jo, després d'explicar no sé quantes vegades un tema i dir ja ho has aconseguit, ara es farà, la resposta va ser, o millor dit, va haver una persona d'allà que va preguntar i això quants vots ens costarà? Això quants vots ens costarà? Es va acabar tot. Això és mercadejar. És que jo de lo que em queixo, i per tant conec el percal perquè he sigut, diguem-ne, càrrec polític i he estat dins d'aquest moviment polític, del que em queixo justament és que, hòstima, no ens dediquem a buscar solucions pel poble, ens dediquem a mercadejar per veure si les properes eleccions continuem a la cadira o no continuem a la cadira. Seure el cul a la cadira és molt còmode, però quan un seu un cul a la cadira política, el que ha de fer és treballar. I tot això de les discussions d'aquest té la culpa, aquest ho ha fet malament, els que hi eren abans, l'herència rebuda, l'herència que deixaré, tot això no serveix de res. És el dia a dia, és cada dia que hem de prendre decisions. Decisions que la majoria de les vegades, sobretot últimament, i per part de, jo diria, ja de tothom, són decisions molt proteccionistes, molt tancades, molt... O sigui, quan més necessites fer una renovació, sembla que vulguis enterrar més les coses. És la por. Això és la por. És a dir, quan hi ha una situació amb la qual hauries de ser capaç de tirar endavant, qualsevol canvi genera por. I llavors dius, sí, però si faig això, possiblement el que passarà... I llavors ja et crees la teva pròpia pel·lícula i et muntes el teu escenari tètric i macabre i de pànic i automàticament tires enrere i dius, no, millor no toquem res. Jo recordo, el meu pare sempre em deia, si una cosa funciona, no hi ha per què tocar-la. Si una cosa no funciona, sí, s'ha de tocar. Aquí fem al revés. Quan una cosa funciona, sembla que l'hem de canviar. I diem, no és que la volem millorar, perdona, si funciona, per què la vols millorar? Evident. Ara, si una cosa no funciona, llavors diem, no, no, aquí el millor és fer-se l'Andorrà, i com que et fas l'Andorrà, mira, dia que passa, any que empeny. No, això és un error. El brau s'ha d'agafar per les banyes. Si no agafes el brau per les banyes, has begut oli. I això ens ha passat amb 50.000 coses. Quan resulta que la primera època, diguem-ne, que es parlava amb Europa, el primer acord que es va fer, etc., tot era allò, no, però espera't, allà s'havia d'haver anat a fons. Quan Europa estava en una situació, una posició que ens deia, andorrans, què voleu? En lloc de callar, havíem d'haver dit, nosaltres volem tot això. I no dir, no, nosaltres no serem ni els primers de la llista i ni els últims. No, perdona. Si vols fer les coses ben fetes i vols que et respectin, has de ser sempre el primer de la llista. I si no et deixen ser el primer de la llista és perquè els altres no et deixen, no perquè tu no vulguis ni tinguis voluntat. El problema és que avui dia Europa és una entelèquia ja, no? Sí, i la quantitat de coses que hem perdut... També. Aquestes no les tenim en compte? No les tenim en compte. És a dir, Europa és una entelèquia, però nosaltres anem a remolc d'Europa, i quan parlo d'Europa estic parlant d'Espanya, estic parlant de França, que són els que tenim més a prop. Sí. I, al tanto, si la situació a Espanya està com està, que està malament, i la situació a França tampoc està bé, és a dir, quan els nostres veïns estornuden, nosaltres ja estem constipats, eh? I això és el que ens està passant ara. Tenim que evitar la pulmonia. Exacte. El que passa és que els antídots, les medicines... són difícils de prendre, vull dir, tothom diu, vostè s'ha de fer això, s'ha de fer allò, faci'm la recepta, però la recepta no es porta mai a la farmàcia. A veure, jo sóc antimedicines, és a dir, si us heu fixat,
doncs dins de casa meva hi ha energia solar, hi ha un cotxe híbrid, hi ha, diguem-ne, l'aigua l'obtinc directament d'aquí, és a dir, estic fent un hivernacle per obtenir les meves, diguem-ne, verdures, etc, etc. Però quan s'ha d'anar al metge, s'ha d'anar al metge. I jo sóc antimedicines. Però quan la situació és tan greu que has d'anar al metge, és que has d'anar al metge i no hi ha més remei. I quan et diuen has de prendre això, és que ho has de prendre. Perquè si no, ho tens complicat, eh? Però no creus que nosaltres diem que tenim la grip i si el metge ens diu que tenim la pulmonia, seguim pensant que és el metge el que s'equivoca? Evidentment, evidentment. El problema és també, i això també ho haig de dir, que has de ser capaç de trobar un metge que sàpiga de què està parlant, eh? Perquè a vegades hi ha alguns que no saben de què parlen. Estem parlant de medicina d'economia, estem parlant de medicina política, estem parlant de medicina, etc, etc. Doncs hi ha molts metges que no saben, que no han fet la carrera de medicina, eh? Pensa una cosa. Per ser metge t'has de passar no sé quants anys estudiant, per ser enginyer igual, per ser no sé què igual, per ser no sé què. Per ser polític no has de tenir cap estudi. I per ser economista? Per ser economista també. El que passa és que hi ha els bons economistes, que són aquells que plantegen les situacions i miren a futur, etc, etc, i els mals economistes, que per mi són nefastos i aquests sí que els haurien de posar a la presó, que són aquells que només veuen la manera de muntar engranatges que permetin que uns quants es fotin calés a la butxaca. I estic parlant tots els que han fet enginyeria i tots els que han tret productes, els no sé què, aquests productes, diguem-ne, que treuen que ningú sap com funcionen i que són més loteries i apostes que no pas productes financers. Aquests, tots aquests, jo els posaria a la presó. Apostes. Aposta. Aposta per Andorra, però fes una aposta forta, la que tu creus que té que fer Andorra. Doncs mira, evidentment Andorra no ha de ser, de cap manera, un país de 500.000 habitants. Això que es va dir en un cert moment és una bajanada. Andorra ha de ser un país que permeti acollir gent turista, però turista bo. És a dir, no estem parlant de màfies, que és un perill que correm, estem parlant d'un turista que és un turista sa. És un turista que visita el país, és un turista que està d'acord amb la natura. El comerç, deixem-nos de històries, és a dir, hem de ser valents. El comerç, o mantenim un diferencial de preus important, o si no, el comerç no funciona. És a dir, la gent no puja si no té un avantatge aquí. El terreny financer, ens ha costat molt sortir d'un pou immens que es deia, diguem-ne, paradís fiscal. Per favor, fem les coses seriosament i no hi tornem a caure. És a dir, no busquem recollir calés, per exemple, de Galícia, que es deia, no, de Galícia es poden portar molts calés cap aquí. De quin tipus són aquests diners de Galícia? Fem-nos aquestes preguntes i comencem a pensar que aquí no estem en aquesta vida per fer molts diners, perquè al final, quan et posin a dins del cementiri, tots aquests calés no te'ls enduràs a la tomba. I podràs arribar a ser el més ric del cementiri, però els cucs se't menjaran exactament igual que el del costat. Això és el que hem de tenir en compte. Llavors, si fem un país que sigui un país obert i que sigui un país amb el qual puguem viure tots plegats, tots els que hi som, i no intentem crear sopars de duro, ens en sortirem. Però si el que volem fer és créixer desmesuradament com hem fet i fer especulacions i començar a construir i començar a vendre al millor, a un preu astronòmic, etc, etc, arriba la punxada a la bombolla i nosaltres ens trobem al mig i pitjor que ningú, eh? S'ha de prendre la medicina. Sí, sí, no. Aprendre... A veure, agafant la Bíblia, que és un llibre extraordinari, no solament amb el terreny religió, sinó de coneixement. Si tu agafes la Bíblia, et donaràs compte de que allà, al Nou Testament, sobretot, es parla del pecat. I es diu que Jesús, doncs, el que feia és que curava i, a més, perdonava els pecats. Aquí s'ha fet un gravassa i s'ha fet un embolic de calample. Totes les regions s'han equivocat aquí. Però així, ho dic així de clar i d'aquesta manera, amb aquesta vehemència. Pecar ve d'equivocar-se, ve de pecare, ve de cometre error. És a dir, Jesús curava i llavors li deia et perdono els pecats amb el sentit de et dones compte de per què has arribat aquí, perquè t'has equivocat en aquests punts. No tornis a pecar, no tornis a cometre els mateixos errors. Amb la medicina passa igual. Si et curen, però tu no saps per què t'has posat malalt, d'aquí 3 dies tornes a estar malalt, eh?
Apassionats. Escèptics. Sense callar mai. Els escriptors passen sense dificultat d'una dogma a una altra segons marcant els temps i troben així una direcció variable i recta a la vegada. Desconfien de les grans nebulositats teòriques i es basen en el rigor dels fets, la claredat en l'exposició i l'impuls narratiu. Són persones que esperen l'arribada d'un tren que mai arriba en un poble perdut al Pirineu. Viuen d'aquest inconformisme. Albert Salvador.